Abans del partit, el club va oferir una important roda de premsa per anunciar una campanya de mecenatge a través de Verkami per restaurar els trofeus de l'entitat amb motiu del 70è aniversari del club. Trofeus com el de la Recopa d'Europa del 76 o la ZEA-CEFA dels 90. Dos dels màxims èxits esportius del club, que anit van rebre el suport de dos dels seus màxims representants, Àlex Bianya, un dels promotors d'aquesta campanya per restaurar els trofeus del club, i Miquel Prat, l'etern capità de la Recopa del 76. Tots dos van donar suport a la campanya i van compartir els seus records com a jugadors. Acabar campió d'Europa amb el 76, pues era poder acabar una carrera, com dius tu, deportiva, que no era una carrera, que anàvem a jugar a balonmano encara en aquest temps. I, esclar, replegues quan tens 29 anys un títol de campió d'Europa, que no havia guanyat, cap equip espanyol havia guanyat un títol europeu. Es presenta Granollers contra un equip alemany que venien de guanyar-ho tot, i els alemanys eren els grans equips d'aquella època, i nosaltres el guanyem. Jo recordo amb molt... Bueno, potser perquè va ser el primer, va ser el campionat cadet, campionat d'Espanya cadet l'any 81, perquè va ser el primer títol i era possiblement amb els amics de feia molts anys que jugàvem junts, no? Aquesta campanya té ara 40 dies per rebre el suport dels aficionats i els amics del club. La contribució mínima són 10 euros i els premis que s'ofereixen van des d'obsequis fins a poder entrenar un dia amb el primer equip. Es necessiten 2.500 euros per completar la restauració i de moment ja en porten 750. Amb aquesta idea crec que reflecteix d'una banda la història del Granollers i de l'altra banda l'esperit d'aquest projecte. Un projecte que tracta de recuperar la història per veure com aquesta història ens pot continuar ensenyant coses avui en dia. Oi? A banda de restaurar els trofeus, també s'editarà un catàleg dels mateixos i s'exposaran en diferents escenaris. La campanya es pot seguir a la pàgina web de Verkami, on es poden trobar reportatges fotogràfics, obra de Jordi Ribó, dels diferents jugadors històrics del club.